Citomegalovirus és la infecció congènita més freqüent, ja que afecta aproximadament a un de cada 200 recent nascuts. És veritat que la majoria d'aquests recent nascuts seran asimptomàtics, però quan la infecció materna es produeix en el primer trimestre, sobretot una primera infecció, hi ha un 30% de risc de transmissió vertical i d'aquests recent nascuts un 30% presentaran seqüeles greus, sobretot auditives però també neurològiques, que poden ser molt invalidants. Fins ara, el cribatge gestacional sistemàtic no estava recomanat, ja que no hi havia cap tractament preventiu. Però això va canviar a finals del 2020, ja que van aparèixer els resultats d'un estudi randomitzat que va evidenciar que l'administració de valaciclovir a dosis elevades administrades a les embarassades que s'havien infectat en el primer trimestre reduïa en més d'un 60% la transmissió vertical. Per aquest motiu, el Servei de Medicina Materno-Fetal de l'Hospital vàrem engegar un pla pilot ara fa un any i estem realitzant aquest cribatge sistemàticament a totes les embarassades que inicien el control en el nostre centre des del primer trimestre. I el nostre objectiu seria que a partir d'ara aquest cribatge s'extengui a la resta de centres sanitaris de Catalunya.